Bona tarda, benvinguts a aquest cicle d'entrevistes que hem engegat des de Mataró Audiovisual, en el que estem fent balanç amb els diferents caps dels grups municipals del que ha estat aquest primer tram de mandat. Un mandat que s'ha vist marcat, de moment, per la pandèmia de la Covid-19. Recordem, fa dos anys es va constituir, si més no, aquest Ajuntament. 15 dies abans hi havien hagut aquelles eleccions municipals de 2019 que van deixar la configuració que ara mateix tenim al consistori. Avui, en aquest cicle d'entrevistes, de balanç, però també parlem de present i de futur. Ens acompanya Alfons Canela, cap del grup municipal de Junts per Mataró. Bona tarda. Bona tarda. Com dèiem, farem balanç del que ha estat aquest mandat, un mandat una mica atípic, però també parlarem de present i de futur i de coses que afecten, òbviament, a la ciutat de Mataró. Comencem, però, una mica per la seva experiència, perquè és cert que vostè s'estrenava en aquest mandat, com molts altres regidors, i a més ha estat en un mandat força atípic, perquè hi ha hagut aquesta pandèmia pel mig. Quina valoració en fa? Sí, realment una mica això que comentaves, realment ens hem estrenat, o m'he estrenat aquest any, aquest mandat, i ha sigut un mandat, de moment, pandèmic, podríem dir. Doncs realment la pandèmia ha centrat, bàsicament, tots els esforços, tots els recursos, tot el temps, bàsicament, del consistori en intentar pal·liar d'alguna manera tota la problemàtica que s'anava succeint en el dia a dia, a més amb un tema que era absolutament innovador per tothom. Les administracions, diguem, que no estaven preparades, no hi havia previsió de què podia durar això, llavors això provocava unes grans incerteses i, curiosament, anava afectant en un moment donat el sector sanitari, és el que estava més estressat, però de seguida això ja es va traslladar al sector comerç i es va traslladar a altres sectors que van començar a patir-ne les conseqüències i, efectivament, evidentment, tota la població en el seu dia a dia, en els seus fets més quotidians, evidentment, van patir-ho de valent. Vostès, ambdós regidors, són un dels tres partits que ara mateix és a l'oposició davant un govern amb majoria absoluta que encapçalen el Partit Socialista juntament amb En Comú Podem. Com valoren o com consideren que ha estat fins al moment aquesta relació amb el govern, un govern que diem actua amb majoria absoluta, se senten escoltats? Com ha estat fins al moment aquesta relació? De fet, realment, la relació que hem tingut, quasi que havent fet aquest mig mandat, amb aquests dos anys ja transcorreguts, es podria dir que era força previsible. Al final, quan un té aquesta majoria absoluta i no requereix d'arribar a certs consensos amb els altres grups per intentar tirar iniciatives, per tirar projectes endavant, al final acaba passant una mica això. Malgrat s'ha de dir que, tant amb el tema com amb el pla d'impuls del centre, amb temes com la taula de reconstrucció, amb altres temes com pugui ser el ja cronificat tema de l'Hospital de Mataró, sempre hi ha aquesta voluntat de l'alcalde d'intentar visualitzar cert consens, però a la pràctica s'ha de dir que això no es tradueix en una participació molt activa dels grups de l'oposició en aquest cas. En aquest primer tram de mandat, i de fet ja ho deia vostè, també en la seva primera resposta ha vingut molt marcat, òbviament, per la pandèmia de la Covid. Van arribar, molts de vostès eren nous, va haver-hi el procés d'ubicació i de cop i volta arriba ja la pandèmia i tot canvia. Vostès aleshores van proposar des de Junts per Mataró una mena de govern d'unitat per fer front a la situació que es plantejava, un govern d'unitat que no es va acabar de produir, però sí que va haver-hi una taula de reconstrucció social que volia aglutinar oposició, altres agents. Com valora la gestió que s'ha fet d'aquesta pandèmia a través d'aquesta taula i la participació que hi han tingut vostès? En principi, la taula de reconstrucció hem de pensar que va ser un artefacte que es va haver de muntar sobre una base d'un moment de contingència absoluta. Jo recordo els primers dies de la pandèmia amb trucades que ens fèiem amb l'alcalde o amb els altres grups, que eren trucades absolutament de dir, escolta, ara ens trobem, molt bé, la part sanitària aquí, poc hi tenim a dir perquè això ni és la nostra competència i, efectivament, nosaltres farem tot el possible. Però, per exemple, amb la part del comerç, sí que comences a veure que passen les setmanes i veus que hi ha la gran majoria de comerç de Mataró, que no és essencial, clar, que no pot fer arribar els seus productes a la gent i tenen la persiana baixada. Llavors, va sortir aquesta idea inicial de plantejar una espècie de directori via web de l'Ajuntament perquè tots ells es poguessin promocionar. Darrere d'això
ha sorgit el problema de la poca digitalització del comerç local, no? I del poc accés que tenen a la xarxa. Llavors això, clar, també dificultava. A partir d'aquí ja va ser la creació d'aquesta taula de la reconstrucció que em comentaves, en la qual sí que és veritat que, bueno, es va muntar amb tota una sèrie amb molt bona voluntat, amb consens de tots els grups polítics, amb participació dels sindicats, de la patronal, i això al principi jo crec que va ser molt bo perquè, doncs, bueno, va ser molt participatiu, vam aportar propostes tant en l'àmbit econòmic com en l'àmbit social, i això realment va generar un debat viu. Jo penso que això amb el temps, bueno, ha anat d'alguna manera, i potser també era el normal, ha anat perdent una mica de virtualitat, perquè al final la situació ha canviat, s'estaven habilitant mecanismes que ja podien d'alguna manera suplir tot el que hagués de fer aquesta taula de reconstrucció, i finalment hem acabat posant tota una sèrie d'ajudes sobre la taula, que al final sempre, i suposo que en parlarem ara, sempre és el que vam dir nosaltres el dia que vam fer l'any de la taula de reconstrucció. Sí, però si no hi ha una governança darrere, tot això serveix de ben poc. I és la part que nosaltres sempre veiem o trobem a faltar en aquest govern. Falta governança, falta assumir problemes com puguin ser la seguretat, com puguin ser l'atur, com puguin ser temes de models de ciutat que no n'hi ha, i aquestes coses noten, per molta bona intenció, per moltes mesures que posem sobre la taula. De fet, vostès des del principi han reclamat ja sempre més ajudes per comerços i restauració, sobretot pel tema de la pandèmia i de les afectacions que ha tingut sobre la seva activitat. S'han alineat, de fet, amb moltes demandes que feia el mateix gremi d'hostaleria. Creu que des del consistori, en aquests casos, s'hagués pogut fer més en aquest sentit, a nivell d'ajudes o bonificacions? Bueno, jo penso que a nivell d'ajudes i bonificacions en si, al final el consistori i la taula de reconstrucció en si, jo penso que aquí hem d'agrair tot aquest esforç. És la ciutat de Mataró, que és la ciutat de Mataró la que ha acabat d'alguna manera posant sobre la taula els recursos necessaris perquè tant l'hostaleria com les ajudes que s'han fet via autònoms, com les ajudes en programes com l'Aixequem Persianes s'estan posant sobre la taula, al final tot això surt de la ciutadania de Mataró. I és la ciutadania de Mataró, o de les ciutats, en aquest cas a nivell general, qui té que suplir una absoluta inacció per part del govern central, que ni ha modificat les quotes d'autònoms, ni ha posat ajudes reals sobre la taula. Hem de recordar que som un dels països d'Europa que en percentatge de producte interior brut ha donat menys ajudes amb el tema de la pandèmia. Clar, llavors, traslladar aquest esforç a les administracions locals, en aquest sentit, jo penso que ha sigut dur. I en aquest sentit nosaltres no estem descontents. En proporció s'ha ajudat. Una altra cosa és de vegades com canalitzem aquestes ajudes. Jo crec que falta de vegades per part del sector públic, en aquest cas l'Ajuntament de Mataró, falta una mica més de coneixement del sector privat, de com funcionen, de quines són les seves carències, de quina és la immediatesa necessària de vegades per poder donar un ajut i que aquest sigui efectiu. Això potser sí, però quant a les ajudes jo penso que en general estan bé. Una altra de les conseqüències d'aquesta pandèmia, en primer va haver-hi tot el tema de l'atenció que va viure el sistema sanitari, òbviament, però després aquí ens ha quedat una crisi social i econòmica que hem de veure com evoluciona. A la ciutat de Mataró l'atur cronificat ha pujat, es troba ara en el 16%, són dos punts més que abans de la pandèmia. Els ERTOs hem de veure què és el que passa, de moment seguiran fins al setembre. Òbviament, vostè ho deia ara, això és un ajuntament, després hi ha entitats supramunicipals que han de prendre les seves decisions per desencallar-ho. Però a nivell municipal, a nivell local, què es podria fer per incentivar l'ocupació? Home, penso que per incentivar l'ocupació, bàsicament el que ha de fer l'Ajuntament és una tasca d'acompanyament. O sigui, l'Ajuntament no ha de fer... Jo penso que a vegades els ajuntaments tendeixen a dir, bueno, escolta, mira, nosaltres ens creem una divisió, ens creem un negociat que pugui ser, en aquest cas, promoció econòmica o empresa, i a partir d'aquí anem fent coses perquè es vegi que anem fent coses. I jo penso que realment el que ha de fer un ajuntament com el de Mataró és entendre la seva realitat a Mataró, a la comarca i al costat de Barcelona. I entenguent una mica el nostre paper en aquesta regió metropolitana, que és el que és i té virtuts i té defectes, a partir d'aquí provocar que hi hagi empreses o que hi hagi sectors que vegin Mataró
com un actiu i que vegin Mataró doncs, com un lloc on poder créixer, on poder establir-se, i aquesta jo penso que ha de ser la tasca més important d'un ajuntament com el nostre a dia d'avui. Jo crec que en aquest sentit, bueno, de vegades jo crec que falten iniciatives i falta encara una mica de voler entendre que aquesta és la realitat, perquè al final, si no, o si d'alguna manera no volem posar-nos al davant d'allò que pot generar ocupació, com és el món de l'empresa i l'emprenedoria, ens estem fent un flac favor a nosaltres mateixos. Quan hi ha menys diners hi hagin, o quan menys diners es generin via impostos, perquè es pot generar més activitat, menys diners hi hauran doncs, per temes socials. Considerar amb això que està dient, no? Que no s'estan prenent les accions necessàries per cridar aquest talent o per fer aquesta crida d'empreses a la ciutat. Correcte, està clar. Jo, a veure, no ens enganyem, i aquí jo crec que ens hem fet moltes trampes en aquest sentit. A Mataró és una ciutat on efectivament ha vingut una pandèmia i on ha deixat doncs, una situació doncs, molt precària en molts sentits. Però a veure, seria enganyar-nos no voler entendre de com vam entrar nosaltres en aquesta pandèmia. Ja portàvem arrossegant una sèrie de problemes molt importants en tots els eixos comercials. Ja hi havia molts locals buits, hi havia un atur absolutament disparat, hi havia temes cronificats a la ciutat, com pugui ser el sector de Can Fàbregas i Caral, que no avançava, el sector d'aquí de Can Cruzate, encallat. Vull dir, i tot això ja existia abans de la pandèmia. I no hi havia solució per tot això abans de la pandèmia, més enllà de bones intencions i grans frases i això. Jo penso que s'ha de fer una tasca més decidida a dir, no, quin és el model de ciutat que jo vull per Mataró? Jo vull un model de creixement com va ser doncs, durant els anys 90, en el qual doncs, farem i urbanitzarem tota la façana litoral, crearem moltes vivendes i això crearà molta activitat i a partir d'aquí doncs, bueno, doncs es crearan equipaments i farem ciutat, o no, o hem d'intentar frenar una mica això, dedicar-nos més a serveis i potser dedicar-nos també més a la ciutat que ja tenim construïda. Ens hem de dedicar més a Rocafonda, ens hem de dedicar més a Cerdanyola. Vull dir, jo crec que en aquest sentit el govern actual està absolutament perdut perquè no ens marca, vol fer-ho tot i no fa res. No sé com dir-ho, vull dir, jo penso que ens cal un model una mica més determinat, el que sigui. Per altra banda, encara parlant de la generació, no? D'ocupació més enllà d'aquest model de ciutat que ara també hi tornarem, però m'agradaria parlar dels ajuts europeus, perquè evidentment ara a partir d'aquí arribaran una sèrie d'ajuts europeus, haurem de veure com es distribueixen, però quin pes considera que poden tenir aquests ajuts europeus en l'ajuda, com a mínim, de la reactivació econòmica en una ciutat com Mataró? Home, vist el que s'ha vist fins ara, doncs hem de ser bastant escèptics amb això, per dos motius. El primer, aquests ajuts via els quals podem presentar-nos com a ajuntament, no? O com a comarca, accedir-hi i que poden estar molt bé, malauradament tenen una competència ferotge. Val? Vull dir, realment hi haurà projectes que poden ser doncs, molt interessants, però que tindran una competència terrible. Llavors, bueno, és evident que bueno, algun passarà, però n'hi ha altres que no. Per altra banda, no veig a l'estat espanyol disposat a fer una cessió directament al territori, ja sigui via doncs, comunitats autònomes, ja sigui via doncs, entitats més descentralitzades o més municipalitzades, inclús, com podrien ser via consells comarcals o propis ajuntaments, per cedir aquesta gestió d'aquests fons i per participar-ne activament. Llavors, clar, això dona una idea, ja tenim experiències, ja des del País Basc s'està advertint constantment de que no hi ha per part del Ministeri una cessió en la gestió d'això i evidentment hem de pensar que no la volen fer. Llavors, clar, posar tots els ous a la mateixa cistella en aquest sentit, bueno, jo penso que s'hi ha d'anar, s'ha d'anar amb projectes importants, però hem de tenir-ne doncs, unes expectatives molt relatives. Parlava ara de model de ciutat i parlava de la importància, en el seu cas, des del seu punt de vista, de centrar-se en aquella ciutat ja construïda. De fet, no fa massa vostès assenyalaven que la degradació dels habitatges, parlant ara de seguretat, no? I de estigmatització de certs barris, eren un dels principals problemes en els casos de Rocafonda i Cerdanyola. Com es pot fomentar aquesta rehabilitació? Perquè, clar, també és un tema que hi ha d'haver-hi un foment també d'aquesta rehabilitació i com es pot centrar, no? Mataró en aquesta ciutat ja construïda que té però que necessita rehabilitar-se. Jo crec que hi ha,
hi ha mesures més macro, diguem, estructurals, com pugui ser la visió que tenim de ciutat. Penso que en aquesta ciutat hem fet constantment, i això ho ha fet tothom, això d'aquest parlar d'aquest centre i de barris, i anem a prioritzar els barris, però no, és que vostè prioritza el centre, i jo, però bueno, escolti'm, al final, jo sempre ho dic, o sigui, Mataró ha de ser un, és un tot. I si no tenim, i si tenim un centre que està fet un desastre, els barris difícilment estaran arreglats. I si no, digui'm vostè, si ja sap d'alguna ciutat al món on el centre és un desastre i els barris són fantàstics. No, això no funciona així. Llavors, el centre és el cor de la ciutat i tenim, com ja l'he dit, zones com pugui ser Can Crotate, zones com puguin ser doncs, la zona del Camp Fàbregas i Caral, que si no sabem com a ciutat donar-los solució, clar, això és un dominó. Doncs, si el que està a la zona d'Entorn Viada està fet un fàstic, doncs clar, tot el que hi hagi més enllà és difícilment que estigui millor, perquè al final les coses valen el que valen en funció del que tenim al voltant. I si no tenim una ciutat cohesionada en aquest sentit i continuem fent aquest discurs interessat de que si hi ha el barri aquest o si hi ha el barri l'altre, doncs això anirem malament. Això per una banda. A mesures més concretes, nosaltres ara, per exemple, i ho vam dir perquè ho hem estat lluitant des de fa temps, el tema de llicències. El tema de llicències no pot continuar sent una rèmora perquè, per facilitar doncs, que hi hagi, per exemple, doncs, aquesta rehabilitació. Nosaltres vam presentar una proposta amb totes l'escola i amb els col·legis d'aparelladors, amb el col·legi de constructors, per poder, bueno, i amb l'intercol·legial, vaja, doncs, per poder doncs, agilitzar i la possibilitat i fer aquesta possibilitat d'aquesta creació d'aquesta oficina de la rehabilitació, per concretament no haver de passar per tota la tramitació d'un procediment d'una llicència d'obra nova i poder agilitzar aquest tràmit i doncs, precisament accedir a poder rehabilitar tots aquests edificis dels quals estàvem parlant abans. Precisament parlant de rehabilitació, aquesta proposta no, que feien vostès d'aquesta oficina de la rehabilitació, quan parlem d'edificis degradats, moltes vegades passem a parlar o a pensar en ocupacions il·legals, no? Perquè són coses que van molt connectades. De fet, aquesta és una altra de les problemàtiques, no? Que està vivint la ciutat de Mataró, no només ara, un cop ha frenat el punt més àlgid de la pandèmia, sinó que ja és una situació que arrossegàvem d'abans de la pandèmia. En aquest cas, òbviament, ens tornem a trobar en aquella situació. Fins a quin punt un ajuntament, no, pot frenar aquest tipus d'ocupacions il·legals, però en aquest cas creu que s'està actuant des del màxim àmbit, que pot actuar l'Ajuntament suficientment bé en aquest sentit per evitar... La màxima eficàcia. Correcte. Home, vistos els resultats, semblaria que no. Ara bé, en favor de l'Ajuntament, haig de dir que es mou amb un marc normatiu, que és el de la propietat del nostre país en aquest sentit, que és absolutament de psiquiàtric. I deixi-m'ho dir així de clar i català. Vull dir, el que no pot ser és que estiguem en un marc en el qual, doncs, bueno, comencem a fer aquella diferenciació, no? És que això és una usurpació de vivenda o això realment és una ocupació pròpiament dita i clar, i comencem a discriminar doncs, entre propietats i immobles i bueno, acaba passant una mica el que acaba passant, no? Que hi ha aquest garbuix legal que porta doncs, o dificulta molt doncs, a les entitats locals que puguin prendre mesures, que no vol dir que puguin agilitzar-les. Hem de recordar que al final, per exemple, amb l'edifici de Jaume I, es va prendre la decisió correcta i es va poder, efectivament, desallotjar via doncs, uns informes per part de tècnics de l'Ajuntament que declaren en ruïna l'edifici de manera que no podia estar habitat en aquell moment. Home, la pregunta, home, s'hagués pogut fer una mica més ràpid? Home, jo penso que sí, que es va trigar, ens vam demorar uns mesos. I el problema de l'ocupació en si, que el focalitzem amb l'habitatge o amb la falta d'habitatge, i és cert que hi ha un problema de falta d'habitatge evident, el problema és que aquest tipus d'ocupacions no ens donem compte que això que s'acaba convertint en un problema veïnal realment, perquè això que provoca és que llavors tot l'entorn que està d'un edifici ocupat es contamina, des dels propis pisos que hi ha en el mateix edifici fins als edificis del costat, perquè no ens enganyem, qui vol anar a viure al costat d'un edifici ocupat? Ningú, i és així. El que passa és que això, hi ha molts complexos avui en política, com per parlar una mica clar. Jo penso que ens falta una mica a tots començar a parlar clar i dir, doncs això no és admissible en cap cas i s'ha de lluitar de totes les formes, perquè el que no pot ser és que tinguem una part de la població que, a més, religiosament, té que comprar un edifici, pagar tots els impostos i pagar una quota hipoteca, mentre que comencem a posar excepcions perquè hi ha, doncs,
És un camí perillós, perquè efectivament hi ha gent que està en situacions d'exclusió i de vulnerabilitat, i amb això hi hem d'estar a sobre sí o sí. Però cuidado, perquè llavors entrem en aquest món tan gris d'excepcions i mai ningú llavors, bueno, acabem com acabem també. Parlant de seguretat i parlant ara de policia, de fet, vostès van ser dels primers en denunciar la matinada, si no m'equivoco, del 15 de maig, que això era de divendres a dissabte, sí, la falta de comandament policial. Correcte. A la comissaria dels Mossos de la policia local de Mataró. Sí. Un episodi ja relacionat amb aquells torns de nit de cap de setmana ja s'havia viscut a finals de 2020, quan fins sí. i tot va estar tancada la comissaria. Correcte. Vostès van demanar explicacions. No sé si han pogut esclarir els fets. Bueno, al final... s'entén que aquí hi ha un problema de plantilla, diguem-ho així, d'alguna manera, en el qual doncs, bueno, costa quadrar els quadrants de la policia i bueno, inclús m'atreviria a dir que en algun cas doncs, bueno, sembla que hi ha doncs, algun tipus de vaga encoberta o de pressió en els comandaments, el que sigui. Jo el que penso és que al final mai una ciutat com Mataró ningú pot pensar que mereixi doncs, no tenir un servei de policia a les 24 hores. I a partir d'aquest, jo crec que aquesta és la premissa principal. I després parlarem dels drets laborals de tothom. I després podem parlar de l'actuació política que se'n faci. Però jo penso que no ens podem saltar aquests principis. Perquè, clar, quina corresponsabilitat hi ha per part de l'administració? Quin missatge estem enviant a la ciutadania? Si quan jo tinc un problema i me'n vaig a la comissaria, em trobo un cartell i em diu que me'n vagi a la comissaria els Mossos d'Esquadra. Home, aquí algú no està complint amb el pacte implícit que hi ha d'haver entre els dos. I jo penso que aquí, políticament, falta lideratge per part d'aquest govern. Doncs aquest govern, bueno, s'hi posa una mica, diguem així, de puntetes per anar passant i qui dia passa any empeny, i la realitat és que, com vostè bé ha dit, això ja ve del desembre passat, vam tenir problemes, estem al mes de juny, segueixen havent-hi problemes, i això vol dir, doncs, bueno, que no vol dir que no hi hagin solucions que s'estiguin o processos que s'estiguin intentant solucionar, però la realitat és que no se solucionen. I jo crec que en aquest sentit això crea molt de rebuig i crea molta vergonya entre la nostra ciutadania, perquè, home, al final aquí tothom ha de posar de la seva part, perquè ningú, doncs, em sembla que tothom compleix amb el seu. Doncs és exigible que també es compleixi amb això per part de l'Ajuntament. Aquest 2021, per altra banda, s'han tornat a pujar tributs municipals. És el segon any consecutiu que es fa aquesta pujada de l'IBI, de la taxa de la brossa. En el cas de la brossa, el govern ho associava, no, el canvi de contracte. En el cas de l'IBI ho justificava, doncs, que arran de la situació provocada per la pandèmia era inevitable. Vostès van ser crítics, no, òbviament, amb aquesta pujada. També van ser crítics amb els números, és a dir, amb el pressupost per aquest 2021. Què hi han trobat a faltar i quina hagués estat la seva alternativa? A veure, d'entrada, i això ho vam dir i ho vam repetir a nivell del ple municipal i tant a les al·legacions que vam nosaltres presentar. Amb la situació que veníem d'una de les pitjors crisis socials dels últims 10 o 20 anys, com, si és un tema de concepte, com se'ns ocorreix pujar els impostos a la ciutadania? Això no, o sigui, ja és un tema de concepte, és un tema de dir, home, com pot ser que pugis a impostos i no intentis buscar recursos o retallar, si fa falta? El que passa és que, clar, tornem amb els complexos polítics, no es pot parlar de certes coses, bueno, escolti'm, ah, però llavors, de pujar impostos sí que se'n pot parlar. Ah, això és inaudit. Vull dir, ja amb el tema del debat que hi vam tenir d'ordenances fiscals, ja vam dir-ho. O sigui, no, nosaltres no aprovarem cap pressupost que efectivament begui d'aquesta pujada d'ordenances fiscals, perquè per nosaltres és un error de concepte que és garrafal. Per molt que em digui no, és poc, és molt, és igual. O sigui, és un fet de dir, la gent ho està passant malament, la gent està fent esforços quedant-se a casa, la gent està en processos d'ERTO, la gent està tancant botigues, està tancant empreses, continuen pagant autònoms, i tu puges els impostos? Quan, a veure, no ens enganyem, tots sabem que el sector públic continua cobrant cada mes, i ho ha de fer, no diem que no sigui així, però jo penso que també llavors ens toca una mica fer l'esforç a tots plegats i no traslladar tota la càrrega impositiva a la ciutadania. Llavors, aquí sí que és veritat, però com vostè deia, hi ha hagut aquesta, doncs, hi havia alternatives. Home, així d'entrada, al final la pujada d'IBI a Mataró ha suposat uns 2,1 milions d'euros. Bé, què tenim en els romanents de tresoreria aquests diners doncs, per projectes de més endavant? Calia llavors? No. Bueno, hi va haver un excés de zel.
sí, sí, torno a repetir, un excés de zel cap a la ciutadania, per això. Llavors, jo penso que aquí és on nosaltres no podíem en cap cas estar d'acord amb això. Perfecte. Ja per anar acabant, podríem parlar de moltes coses. Òbviament, aquests dos anys han donat de molt, encara en queden dos més. Pregunta obligada, que hem anat fent també a tothom que ha anat passant per aquí. Sé que falten dos anys, però sempre està bé tenir aquest input, que al final no deixa de ser una sensació també de la feina que s'ha estat fent. Si veu d'aquí dos anys més, tornant-se a presentar, home, m'hi veig, sí, clar que m'hi veig. Ara mateix cada vegada un es va familiaritzant més amb l'activitat municipal. És veritat que al principi doncs costa, perquè vull dir, un ajuntament com el de Mataró té una gran activitat, perquè és una ciutat gran, és un ajuntament molt gran, i és un ajuntament que cada dia es genera molta feina en molts àmbits diferents, i realment et costa estar al dia amb un grup com el nostre, que és petit. Clar, hi ha temes de seguretat, hi ha temes d'urbanisme, hi ha temes de comerç, hi ha temes de licitació, de temes de platges, vull dir, i cada dia doncs vas aprenent. El que passa és que realment et vas familiaritzant cada vegada més amb els treballadors de la casa, que realment hi ha gent espectacular i fantàstica, i després doncs amb la pròpia ciutat en si. Llavors, home, sí que la veritat doncs em faria il·lusió més que res, perquè clar, un projecte dos anys és molt curt, o sigui, i més amb la pandèmia, no? Tot això està molt estroncat. Doncs m'agradaria. Ara, també t'haig de dir que, bueno, la vida, ja sabem, dona moltes voltes, i tant que sí. Molt bé. Doncs moltes gràcies, senyor Canela, per acompanyar-nos, per fer aquest petit balanç del que han estat aquests dos anys, i sobretot també per l'actualitat, que és una mica el que toca. Moltes gràcies. Molt bé, vosaltres. Gràcies. Doncs bé, amb aquesta entrevista nosaltres posem el punt i final al programa d'avui i tornarem de cara demà amb una nova entrevista. Gràcies per la vostra atenció.